Píndoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel València. Aquesta setmana vos parlem des de Monistrol de Montserrat, una vila cap del municipi del mateix nom de la comarca del Bages. Està situat a l'extrem sud de la comarca, al límit amb el Baix Llobregat, l'Anoia i el Vallès Occidental. Però sobretot és que està situat baix mateix, a sota de la serralada de Montserrat. Per tant, aprofitem per a recomanar-vos la visita a Montserrat. No únicament al massís de les muntanyes de Montserrat, situat entre les comarques del Baix Llobregat, l'Anoia i el Bages, sinó també per recomanar-vos que visiteu el monestir de Montserrat. Un monestir benedictí que, ja ho trobareu, ha estat molt important fins i tot per a la subsistència mateixa de la llengua catalana. I estem ací a Monistrol de Montserrat perquè l'hem agafat com a quarter general per a visitar Castellgalí, una població al sud de la comarca del Bages, on hem fet tallers de doblatge i de ràdio per a els cursos de tercer, quart, cinquè i sisè de primària a l'escola de Sant Miquel, una escola d'una sola línia on hem fet quatre tallers per a aquests grups de primària que us hem comentat. D'ací anirem a Premià de Dalt, una vila i municipi de la comarca del Maresme, on també farem els tallers de doblatge i de ràdio per a cursos superiors de l'Institut Escola Santa Anna. Índoles pel València. Però abans, dijous, dia 23, estarem a Rubí, un municipi del qual ja us hem parlat en diverses ocasions, de la comarca del Vallès Occidental. I així a Rubí és que hem estat convidats pel Servei Educatiu del Vallès Occidental 3 per a realitzar una xerrada amb tots els centres educatius de la població de Rubí sobre el podcast com a ferramenta, com a eina educativa de treball de l'oralitat. I això és perquè el Servei Educatiu del Vallès Occidental forma part també del programa Tenim la Paraula, un programa de comunicació oral desenvolupat pel Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, amb la finalitat de fomentar justament les habilitats comunicatives de tot l'alumnat en general, tant de primària com de secundària. En aquest enllaç de la xarxa telemàtica educativa de Catalunya teniu tota la informació sobre el programa Tenim la Paraula, un programa que diu que té la finalitat de millorar les habilitats comunicatives orals de l'alumnat perquè puga expressar pensaments, sentiments, emocions i vivències i participar activament a la societat. Un programa magnífic que ja estaria bé que el posaren també en pràctica ací al nostre País Valencià. Índoles pel València. Dilluns passat, el dia 20, va ser el Dia Mundial de les Abelles. Aquest dia, de l'any 1734, va néixer Anton Jansa, el pioner de l'apicultura. L'objectiu del Dia Internacional és reconèixer el paper de les abelles i altres pol·linitzadors per a l'ecosistema. El desembre de 2017, els estats membres de l'ONU aprovaren la proposta d'Eslovènia de proclamar el 20 de maig com a Dia Mundial de les Abelles. I hem aprofitat per a mostrar-vos ací, a través de la Viquipèdia, alguns enllaços que ens poden ajudar a entendre molt més el món de l'apicultura, el món de les abelles en general, tant des del punt de vista zoològic com de les diverses varietats d'abelles que hi ha al món. La més comuna, que és l'abella de mel, abella europea comuna, és l'abella que s'utilitza preferentment, però no exclusivament, en apicultura en tot el món. Com veureu, hi ha subespècies originades a Europa, altres a Àfrica, també a l'Orient Mitjà i a Àsia, és a dir, per tot el món. Però hem aprofitat també per a mostrar-vos alguns productes derivats del món de les abelles, com per exemple el pol·len, la gelea reial o la pròpolis, que a més són productes molt beneficiosos per a la salut humana en general. Hem aprofitat per a recollir també un article de la publicació Catalunya Press en la qual es diu que durant el Dia Mundial de les Abelles es duen a terme diverses activitats a tot el món per celebrar i conscienciar sobre la seva importància. Des de conferències i tallers educatius fins a jornades de portes obertes a ruscs,
es busca informar el públic sobre la importància de conservar i protegir les abelles. També es promouen accions pràctiques com la sembra de plantes melíferes en jardins i espais públics per proporcionar un hàbitat saludable a aquests insectes pol·linitzadors. Índoles pel valencià. De tota manera, sabeu que tenim sempre el diccionari normatiu valencià per si tenim algun dubte sobre la pronunciació d'algun terme, d'alguna paraula. Per exemple, la paraula polen. Polen. O bé... Rusc. O bé... Gelea. Etc, etc. Índoles pel valencià. I volem acabar el programa d'avui no amb una sola frase, sinó amb la declaració atribuïda al cap Seattle, en què diu: nosaltres som una part de la Terra. Per tant, ja ho sabeu, salut i bona setmana. Índoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.